Bona tarda i benvinguts a aquest partit del Club Bàsquet Tarragona, Lloc de Molta i Cristis. A continuació passarem a fer la presentació dels dos equips. Donem la benvinguda a l'equip visitant. Amb el número 2, Nick Daniels. Número 4, Alex Hayes. Número 10, Max Hopper. 13, Brad Presky. 14, Xavier Jiménez. 20, Kahil Felder. 21, Ellen Conrad. 23, Tom McCool. 24, Pierce Simpson. 25, Femi Olumon. 30, Dorsey Walker. I 35, Market Walker. Entrenador, Greg Kay. Donem la benvinguda ara als tres jugadors. Amb el número 2, David Mesa. Número 3, Daniel Fernández. Número 4, Adrià Cister. Número 7, David Fernández. Número 9, Sergi Pinyol. Número 9, Jordi Barberà. Número 10, Miquel Saló. Número 11, Diego Gallardo. Número 13, Daniel Martínez. 14, Ferran Rufí Torres. 15, Fernando Boada. I 17, Al Jiménez. Entrenador, Fermi Álvarez. I a continuació passarem a escoltar els himnes oficials dels Estats Units i l'himne nacional de Catalunya. I comencem amb l'himne dels Estats Units. I a continuació, l'himne nacional de Catalunya.
이번 때는 뭐 많이
Yang beli macam ni kita beli.
¿Cómo está? Bien, mejor. Sí. En lugar dos. Tenemos oficio. Y queremos de Chile. Quando li cambia l'ho portato io.
perden no vaig jugar amb ell. Però no vaig jugar. Ara, perquè si no... Encara que guanyi. No vaig jugar. Ara estem en pizza. Em portin una bona mitja part. Cuida, fan canvi de lliure, tu. No us en portin una part. No us ho va cobrar. Amb tots els llibres no us ho va cobrar. No us ho vam cobrar. 16 per
Let's go.
Permainan bukan menghadapi.没播感觉，没播，我是打不到一起了。
Dipende da pronuncia.
¿Qué le pongo? Ahí de todo. Coge lo que quieras. Yo creo que... A mí ya me está entrando hambre. Yo tengo que retirarlo. Coge lo que quieras. Lo escrito de la mansión y la música natural. Ojo. Fabuloso vestido Yankee. ¿Sí? Sí, 4, 4, 5.
era como yo. Yo me he visto la de simpatía. Què has parlat, Xavi? Què has parlat? No, és que volíem parlar. No, no parlar. La bronca. No, però bueno, sí, però no es prende.
Quanto fa il capo? El que volen preguntar si tenen el que falta per jugar, diu que a partir de novembre o desembre ja podrà jugar. Hanno fet una tràgica i no m'he gastat. I ja tot el no havia de tocar i ja tothom visto che da muovere. Ma vuoi visitare?
Facciamo un po' la statistica di questi qua. Sì, giusto. Salemo poco.
El 24 fa molt de feina. Ara ja portar 9, no? Els triples, el 10 deu portar 9, però els triples. Xavi.
el partit bo, penjar sí que podes penjar. No, demà al matí ja està. Ja t'ho passaré. Ja tu mateix ho passes. Amb un gol que d'aquests, tu mateix. Ja me'l tinc nerviós. Com poso per marcador? Kita nak buat kita lagi power. Ini kita power. Perdre el només central United. Perdre l'entrada de ser l'entrada d'estat United. Surgió 24 i ara 30.
svegliare, se no non cazzo.
Yo què te dic? Jo te dic dos quartos, I farem five live el Xavi five live del Caldeu ara ara n'ha fet dos
dos més aquí, no? No, un i un en falta. Porta 4, que seríem 5.